I aquest llibre, en aquest aspecte, és magnífic. Doncs mira, ara que estem parlant de llibres, anem a fer un repàs per els més importants de l'any que deixem. Fer un rànquing dels llibres de l'any sempre comporta moltes dificultats perquè entren en joc els gustos personals, les filies i les fòbies. A pesar d'això, nosaltres ens hem atrevit a confeccionar una llista de les obres que, si més no, han despertat l'interès dels lectors i dels crítics, però poden haver-n'hi moltes més. Comencem pels nostres escriptors, els que tenim més a prop. Ferran Torrent és ja un clàssic de la narrativa valenciana contemporània i enguany ens ha regalat una de les seues obres més interessants. Ombres en la nit és una novel·la ambientada en l'any 1947 i està protagonitzada per Santiago Cortés, un gitano comunista que va lluitar en el bàndol republicà i que va sobreviure als camps de concentració nazis. L'Alcoià Silvestre Vilaplana ens proposa en l'Estany de Foc un viatge al segle XV per a reviure un dels episodis més sagnants de la Inquisició a València, la persecució de la Bíblia valenciana, la traducció al valencià de les Escriptures. Jo confesso, de Jaume Cabré, és una novel·la monumental de més de 1000 pàgines sobre el mal, el sentiment de culpa i la violenta història d'Europa durant el segle XX a través de la mirada d'Adrià, un xiquet nascut a la Barcelona dels anys 40. De les novel·les en castellà, el llibre més esmentat és Los enamoramientos, l'última obra de Javier Marías, en què l'escriptor explora el costat fosc de l'enamorament, el qual pot fer-nos cometre les atrocitats més grans. També ha tingut molta repercussió El ruido de las cosas al caer, del colombià Juan Gabriel Vázquez, una reflexió sobre la por i l'ansietat que es viu enmig d'una societat amenaçada per la violència i el narcotràfic. Pel que fa a l'àmbit internacional, l'obra més alabada per la crítica és Libertad, de Jonathan Franzen, considerada la gran novel·la nord-americana del segle XXI i a la qual la revista Time va dedicar una portada, reconstrueix la memòria d'una generació que va viure les seqüeles de la guerra del Vietnam, els atemptats de l'11S i la invasió de l'Iraq. El mapa i el territori és la novel·la en què el francès Michel Houellebecq carrega contra molts dels mites de la societat contemporània, com ara l'art i les noves tecnologies. El japonès Haruki Murakami ha publicat 1000Q84, una de les seues obres més ambicioses, una història situada al Japó de 1984 amb reminiscències orwellianes i trames en la frontera entre el somni i la realitat. Finalment, el filòsof i poeta alemany Hans Magnus Enzensberger ha tret a la llum Hammerstein o el Tesson, un llibre a cavall entre l'assaig, la biografia i la novel·la, en què l'autor reflexiona sobre el nazisme a través de la figura d'un alt oficial alemany que va plantar cara a Hitler. Coincidís prou en esta llista. Diem que era difícil fer-ne una, però jo estic quasi d'acord. Crec que menys un els he llegit tots i qualsevol d'ells es recomanaria, però anem a quedar-nos en aquests tres valencians que qualsevol... Mira, jo Melchor, Gaspar i Baltasar. Demanaria els tres. Me falta Safont. Safont. Me falta Safont, no està... I si m'apures molt, La Cobra. La Cobra? Sí, un llibre bestseller també, que ha estat... Ja ho diem, és difícil, és difícil. Difícil acertar per a tots. Hem tractat que estigueren els més representatius, sempre en faltaran. Ho hem dit per a començar. En el poc que se llegeix en Espanya, en què se llegiren la meitat dels que s'han presentat, ja teníem prou. També és cert. Anna, a l'amor, anem a l'amor, Anna. Anem a l'amor. He vist que